Bé, hola, estem aquí amb en Ricard. Farem un entrenament per la PCR a la zona de la primera etapa, ja veurem exactament, i ens trobarem al bar Gusi. Bé, una mica què farem? Farem dos blocs. El primer bloc hem d'acabar de buscar l'espai on farem una mica entrenament d'un escalfament, com es poden fer canvis de ritme, com es poden fer sèries, pujades, donar consells a la gent que preguntin sobre estiraments, flexibilitat, dubtes que tinguin. I la segona part, per grup, muntarem uns diferents guies per conèixer el que és l'etapa, després uns estiraments, i a dinar. És això, la idea és fer una mica de pinya, conèixer el recorregut de la primera etapa. No la farem tota, però sí que des de Ribes intentarem fer un parell de grups per estudiar-la una miqueta dintre les possibilitats. I llavors la qüestió és aquesta, és trobar-nos tant si esteu inscrits, com si us voleu inscriure, com si ens voleu conèixer, o com si simplement voleu venir a córrer una estona, doncs sí, ens passarem un bon rato. Això mateix. Doncs res, ens veiem a Ribes, aquest cop per l'entreno. Recordeu-vos-en. Salut. Vinga, aneu-vos.